Què tal com estan? Benvinguts a l'entrevista que realitzem al cap de llista de la CUP, candidatura d'unitat popular crida constituent, després de ser escollit en primàries com a independent Antonio Baños. Antonio Baños és periodista, és activista social, és escriptor, també té faceta de músic, 48 anys, i afirma que a la seva vida un parell de coses li han portat problemes de forma persistent. Els gintònics i l'optimisme. Senyor Baños, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Bé, dos puntualitzacions de, de sac. Allò era part d'un d'un article. article en el qual volia Uh, allò captar l'atenció del lector, amb la qual cosa no era una confessió personal uh, de, de, modo ni de cap problema ni de modo estricte, uh, el que realment sí que m'ha portat uh, problemes i ho accepto és l'optimisme uh, per, però... això està aquí sí, perquè exacte i, i, per això, això em porten aquestes tesitures i l'altra cosa és del de cap de llista de la CUP i si sóc número 1 per la, per la circunscripció de Barcelona però so, formo part de la candidatura de la CUP perquè nosaltres, diguéssim, el de cap de llista no, no ho tenim plantejat d'aquesta manera, no? en aquest sentit. Som una candidatura amb molta gent que, per, com diuen, eh, uh, per imperatiu legal, té una ordinalitat que, en aquest cas, jo encapçalo, eh, uh, però no, això no em, dona, no em dona, diguéssim, cap posició de, de lideratge ni de cap, no? d'aquesta llista. Mm. En qualsevol cas, més, visibilització, més visibilització que cosa que siga sí accepto. No? bueno, en el pitjor dels casos, si en sortís un, seria vostè. Vull dir, <laughs> si en sortís un... Entengui'm, sí. eh, el número no, és el número... Crec, crec que el Parlament surt en tres, no? Vull dir que, ah, bueno, és clar, eh, un, això, no, sí, això, no, això, no, això, no, això no podria ser. En el pitjor ser. dels casos repartiríem el resultat que tenim ara en aquest moment. A qual cosa voldria que, que no tenim una, una expectativa pitjor de la, que, de la que tenim en aquest moment. No? Com ha arribat fins aquí, fins al número 1? eh, com he arribat fins a la candidatura de la CUP? Eh, doncs perquè m'ho van demanar, així de senzill. Jo, doncs, sí que vinc de, de, del periodisme, bàsicament, però sí que vinc de, del món de l'anticapitalisme, des, de, des de les èpoques de l'antiglobalització i d'alguns moviments socials que, que participava. Uh, eh, quan va, va començar el procés doncs vaig participar també en, en actes tant de, de l'ANC com de Sumat i com de la CUP i vaig escriure un llibre sobre el tema i es veu que tot això doncs, va fer pensar als companys i companyes de la CUP doncs, que podria, podria representar-los i un dia m'ho van demanar tranquil·lament dinant en un bar de menú eh, uh, doncs, si sí, em podia presentar i jo, clar, quan la gent que t'estimes que aprecies intel·lectual i políticament i que pensa igual que tu i que fa una feina que tu estàs realment donant-li suport et demana que participis doncs eh, uh, la, l'acte mínim de dignitat és acceptar-lo, no? I a més amb molta, molta alegria, la veritat. Diguéssim que des del punt de vista del eix esquerra-dreta vostè s'ha mogut poc i on s'ha mogut més és en l'eix nacional. Ho dic perquè he llegit que eh, vostè afirma haver passat mm. del federalisme a l'independentisme durant el mandat de José María Aznar. És a dir, vostè té un, té un, té un mort a l'armari que es diu federalisme. No, no, no durant el mandat de l'Aznar, durant la campanya electoral de l'Aznar i ara li explico. No, no, durant el deix, si, si és que nos, si és que existeix aquests, aquesta uh, abscisses i coordenades en les quals sempre ens movem eh, uh, políticament, que jo crec que, que no, no estan així, doncs efectivament jo sempre he estat dintre del camp, no de l'esquerra, sinó de l'esquerra anticapitalista, eh, uh, des, de, des de sempre, per dir d'alguna manera, no? Uh, en aquest cas sí que no, no m'he mogut. I en l'eix nacional, per dir-ho així, sí que el senyor Aznar és, uh, és el culpable, del meu independentisme, ho dic també de manera, igual que el de l'optimisme i el gintònic, ho dic d'una manera perquè quedi clar, vaig cobrir la campanya electoral de l'any 2000 eh, del senyor Aznal per al periòdico, doncs voltant per tota Espanya, i, clar, quan tornes i veus el que, el que era aquell paper triomfant, entens que qualsevol mena, no tant de federalisme, sinó de qualsevol mena de sistema que no sigui un reconeixement clar de, de la sobirania nacional de, de Catalunya dels pobles d'Espanya, no, no té sentit. És a dir, que sí que Aznar, en aquest cas, veient eh, el que significava el PP em va fer clar, va fer decantar-me definitivament per una opció radical i clarament independentista. Sí. És curiós que el document del Junts pel Sí també parla de l'Espanya d'Aznar. No serà que necessitem dosis d'independentisme reactiu? O sigui, que encara necessitem recordar um, dimonis familiars, i és que es pot dir així, per no. estar més segurs de les nostres conviccions. No, jo això ho vaig dir de manera anecdòtica per explicar biogràficament el meu, el meu pas, que no és un pas, simplement de fet, el meu independentisme és molt racional i per decantació, com jo crec que a molts, a molts catalans i catalans els hi ha passat. És a dir, tu parteixes per una qüestió biogràfica i d'edat, no? i familiar fins i tot, parteixes de cert optimisme sobre l'Espanya autonòmica, eh, l'Espanya del 82, per dir-ho d'alguna manera, no? de, l'Espanya socialista de Felipe, parteixes de ser mar mental més o menys condescendent amb aquest escenari. I si tingués cinc anys més, recordaria amb cara més optimisme com torna a de l'exili. És possible, és possible. El cas és que eh, per, una, per una simplement observació fins i tot freda de la, de la situació política, un es va decantant cap a posicions que evidentment el porten més tard o més d'hora a un independentisme que jo crec que és el, no sé si el majoritari o no, però és un nom de absolutament que ve de la dignitat política. I el que em deia sobre el tema d'Aznar, primer, jo ho vaig dir primer, abans que es de la llista Junts per Sí, si. no, no és cap dimoni, el que sí que és és una, és una, és una marca molt, molt significativa en el que ha estat aquest arc Uh, democràtic d'aquests 40 anys de restauració borbònica, de segona restauració borbònica, on jo crec que hi ha una inflexió que significa l'esnàr i, i que ens torna un altre cop cap al que l'Espanya borbònica sempre ha estat. No? Mm. He llegit, ara que la Meridiana farà història, que vostè és la quarta generació de la seva família que viu a la Meridiana. El mateix solar, fins i tot, sí. Uh, som indígenes. <laughs> Soc indígena de la Meridiana, del barri de la piscina, Uh, tocant, uh, tocant a la Meridiana, uh, i sí, perquè el meu besavi es va construir una caseta perquè era, era guarda de seguretat a, a, a principis del segle XX d'uns laboratoris farmacèutics, qui visqui per allà uh, potser es recordi, on hi havia uns laboratoris farmacèutics on la Meridiana era tot camp, això que es diu abans, Això tot això era camp, i, i doncs allà ha continuat uh, vivint, va tindre un petit taller el meu avi i ell... Allí... Vam viure els meus pares, jo als tres mesos ja hi vivia i encara hi visc. En el pis que era del meu avi, doncs sóc de la quarta generació, no només de la Meridiana, sinó del mateix solar, cosa que, que poca gent suposo que pot dir. És a dir, que conec perfectament eh, com ha variat tot, com, el, com els barris han anat mutant i precisament eh, em fa, ho he de dir, ho he de dir públicament, em fa certa il·lusió que, que aquest any de manifestació passi per un lloc on generalment la gent passa ràpidament i mai s'atura ningú, no? i que tinguem l'oportunitat, que tingueu l'oportunitat de conèixer com, com es viu per allà. No? Ja s'ha inscrit a la manifestació? No. No, però jo sóc dels últims, eh? sempre m'he inscrit mm. uh, quin grau de penetració independentista hi ha entre els seus veïns? Doncs molt més de la que... De la que Perquè allò és territori colau. Allò és territori Colau. Uh, sí, sí, sí. va avançant eh, cap, a nou, cap a Nou Barris el sobiranisme, per dir-ho així, o l'opció sobiranista, uh, això que mirem tots els gràfics d'en Jordi Muñoz, saps? Aquesta, sí. Aquests gràfics per departaments sí. que sí. són tan, tan sí. Doncs uh, jo sóc del barri, diguéssim, més cap a Barcelona dels 14 barris de Nou Barris, Vila Piscina, i aquí ja comença... O sigui, com uh, més cap al centre, més independentisme. Uh, bé, bé, no, no, però ha anat avançant, eh? I el que sí que és cert que Nou Barris en conjunt... Uh, ha sigut feu de, del PSC, a uh, les eleccions municipals Colau eh, uh, va, va, ser molt, molt i molt votada, va ser majoritària evidentment, clar, és un barri, són barris obrers, són barris eh, uh, d'immigració de, de dels 50, 60 i 70 i evidentment aquest perfil domina, però uh, l'independentisme no és en, en absolut anecdòtic, és sorprenentment uh, viu i, i és el que jo sempre dic, és que al final, hi ha una cosa que venim defendent tant a la CUP des de fa temps com també a Suma mateix això, és que l'independentisme és popular, no sé si dir-li d'esquerres però sí que és transformador, evidentment, no sé si dir-li d'esquerres per no fer un mar mental que potser no sí, però sí que és transformador, és popular i, i realment és polític, és a dir, ja no és identitari, ja no té res a veure amb amb uns sentiments de d'appartenència que es basen en la sang, sinó que sí que tenen a veure amb uns sentiments de d'appartenència que es basen en la comunitat política, en el lloc on vius, on cries els fills, amb els veïns que tens i i igual que a mi m'ha passat, que et fas independentista perquè veus la societat, veus els barracons on estudia el teu fill, veus les cues a, a l'hospital i entens que que la situació, veus la precarietat democràtica de l'Estat espanyol. Doncs això, eh, això és popular i, i per això l'independentisme s'està arribant als barris. Pots veure estelades a qualsevol, a qualsevol barri, majoritàries o minoritàries, això sí que és cert, però ja les pots veure a tot arreu i la gent de, que es mobilitza per nou barris de l'independentisme és absolutament activa. Uh -huh. i fantàstica. Per tant, si, si part del, de la seva conversió a l'independentisme prové de veure com estan els serveis públics, li deu comprar aquesta afirmació al Junts per Sí de les retallades s'acaben només amb un estat propi. No, les retallades s'acaben quan hi ha voluntat política per acabar-les, i això el govern, diners, no? el govern de Convergència... Bé, um, aquí... Aquí no, no, no és l'excusa només de la falta de diners. Jo no crec que aquesta és una excusa que ara eh, Convergència s'ha agafat com un ferro roent. Eh, uh, hi ha una voluntat política i explicaré de manera més concreta. Jo crec que aquí el govern de, de Convergència ha estat de manera suau masell, eh, per dir-ho d'alguna manera, perquè eh, si tu representes a un poble l'has de defendre i si les autoritats europees o espanyoles diuen que has de tancar hospitals o tancar escoles, doncs la teva obligació com a defensor dels teus votants és no fer-ho és desobeir aquestes, aquestes lleis o aquestes normatives que el que et porten realment és a fer patir la teva gent. No? És a dir, si ho han fet per obediència a uns altres, això és, en certa manera, trair eh, el mandat popular. I s'ho han fet perquè realment creuen que l'austeritat és bona, això és que són un, un govern eh, que tampoc creu eh, que la prosperitat de la seva gent sigui important, sinó que pensa que millor s'ha de pagar als bancs i millor s'ha de pagar eh, el lobby financer abans que mantindre els serveis públics. És a dir, que totes aquestes retallades que ara es veu que només es podia s'havien de fer perquè no teníem diners, no és exactament així. Eh, uh, S'han fet les retallades perquè ordenaven fer-les i el govern català ha obeït ha obeït totes les, les mandats, siguin de Madrid, siguin de Brussel·les, tranquil·lament. Home, senyor Banyos, aquí desobeir, desobeir, no ha desobeït ni Cipres, que no és de Convergència, precisament. Uh -huh. Per això nosaltres recomanem eh, uh, i practiquem i, i volem popularitzar el noble, jo crec dels més nobles arts polítics, que és el de la desobediència, i sobretot la desobediència davant de les lleis injustes i, i de les lleis pràcticament tiràniques que porten a molta gent, és que directament a passar gana i a viure sense sostre. És a dir, la desobediència... Eh, primer que és una una de les més belles tradicions polítiques eh i i una de les últimes armes de resistència que té qualsevol poble. Llavors, que el senyor Mas no hagi desobeït i que el senyor Cipres no hagin desobeït, no vol dir que la desobediència davant de la tirania, davant de la injustícia, davant de la misèria no sigui un acte noble i un acte sobretot possible. Qui ha desobeït? Xaves. Eh, no, a la, a la història a la, a la història. No, m'ha dit cara ha desobeït molt... Xama, la història de l'humanitat ha, ha desobeït bueno, molta la gent. La moviments populars, miri, eh, va desobeir, fixi si és senzill, va desobeir una senyora que vostè coneixerà perfectament perquè coneix aquelles contrades, que es deia Rosa Parks, que només per seure tres files més endavant en un autobús local, crec que era Montgomery, no? a Alabama, doncs uh, va canviar absolutament la història dels drets civils uh, a, Estats Units. Aquest és un acte de desobediència absolutament popular i conegut i molt senzill, és eh? seure tres llocs sí. enrere. I els no? objectors no, volien anar a la, la mili, anaven a la del presó. Del món, que, efectivament, ara estem parla... les són... Però jo estic parlant de... Estem parlant de la PA, estem de desobe... Estem sí. Ara mateix, eh? estem parlant de la PA, que desobeeix a uh, la injustícia dels desnonaments i doncs, uh, ocupa entitats bancàries, ocupa pisos... No, més com a govern, i, ah. I entroncant amb una cosa que, com a govern, com a ideologia... Sí, és que aquí potser trobem que... que, que si no hi ha tants exemples. És que si els governs no desobeeixen és perquè estan traient a una, a una de les bandes de, de, de l'equació. És a dir, mm. si hi ha un poder exterior, que en aquest cas és Unió Europea, és Fons Monetari Internacional, és mercats globals, i hi ha un, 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 mm. un fons interior que és el poble i tu estàs al mig representant el poble, el que no pot ser és obeir a, diguéssim els poders exteriors el que hauries de fer és obeir a la teva gent i aquest és el gran problema del que nosaltres diem democràcia que, que creiem que no és, és el gran problema dels, dels governs representatius i és el gran problema no només de Catalunya sinó de tots els governs europeus que estan dintre Europea estan al mig entre els interessos eh, dels grans lobbies, dels mercats i de les entitats supranacionals, que són el Fons Monetari Internacional, la Comissió, etc., i les voluntats i necessitats del seu poble. I sembla, sembla que la majoria dels governs, en lloc de ser els representants d'un poble i doncs, protegir-los i defen, defen defensar-los, el que fan és fer de patrons de la plantació aquesta mercantil en la que estem vivint. I aquest és, una, que és un punt de reflexió molt interessant, perquè després de Grècia i després de Cipres, eh, si votem, eh, per què serveix votar? Si eh, la gent que votem està representant i està definint interessos que no són els que nosaltres eh, volem i pels quals els hi hem concedit la nostra solidaritat. Sí, aquesta, és la, aquesta és una de les preguntes del moment. Si el cas de Grècia ens posa davant dels límits de la democràcia. Si... No, és que el problema és que si estem reflexionant sobre els límits de la democràcia vol dir que la democràcia no existeix, perquè una democràcia no hauria de tindre límits. No hauria de tindre... És a dir, entès la democràcia com govern del poble, és a dir, sobirania delegada a uns representants, perquè potser estem vivint en parlamentarisme i no en democràcia, que aquesta seria una altra reflexió. És a dir, si nosaltres estem parlant de que aquesta democràcia té límits, és perquè algú els hi ha posat, i no hem sigut nosaltres, la gent normal del carrer, qui vulgui posar límits a l'acció política de la gent. No? Nosaltres, quan tenim un Parlament o tenim un govern, no volem que estigui limitat sinó que volem que faci tot el possible i l'impossible perquè vivim amb dignitat i millor. Si vostè i jo estem reflexionant sobre els límits de la democràcia, a més, amb exemples tràgicament eh, concrets com el cas de Grècia o com el cas de tot el sud d'Europa, és perquè sí que la democràcia té límits. I si té límits, eh, li podem dir que és democràcia. Mm, algú li dirà, i els deutes no s'han de tornar? Els deutes legítims sí, els deutes que algú ha pres sense el teu consentiment i sempre sense la teva necessitat i, i, i sense més sense que, bueno, i que tu hagis de pagar-los, doncs no, aquests no s'han de tornar, és deute il·legítim, és una figura que ja podríem remuntar-nos a la guerra de Cuba, que va ser els Estats Units els inventors d'aquesta figura, que era el deute ominós, eh, i que s'ha utilitzat per moltes vegades. Si un dictador eh, s'endeuta per gastar-se els diners en, en el seu luxe i, i disfrute i després el poble ha de pagar aquest deute, aquest deute és ominós i no s'hauria de pagar. Hi ha exemples històrics des del segle XVIII, XIX, XX, que podríem utilitzar. Si aquí dintre hi hagués un tercer observador, ara ens diria, senyors Bassas i Banyos, facin la favor de tornar al 27 S. O hi haurem de tornar. Doncs m'estava agradant molt la deriva que està portant, perquè crec que són temes que semblen poc concrets, però que són essencials... Li diré una cosa, com que a mi també m'agrada la deriva, li direm en aquesta veu de la consciència... Que que per. Bueno, no, que es quedi, però només dues preguntes més. Vinga. Una... Farem president a Mas? No, ja vindrà, ja vindrà. Ja vindrà, ja vindrà. Uh, ja sí, sí, sí és inevitable, no, eh, eh. ja vindrà uh, abans m'ha parlat perquè vostè és uh, de, que tota la vida ha sigut de l'esquerra anticapitalista sí. on està la ratlla de l'esquerra anticapitalista? i ara, en sisplau és el, capi... el capitalisme, no, no, no. acceptació del capitalisme uh, Iniciativa per Catalunya és esquerra anticapitalista? No Per què? Eh, bé, perquè ells mateixos no es defineixen com a tals primer, és a dir, si un no es diu que és anticapitalista hem de creure que no ho és I Esquerra Unida ho és? I, i jo, crec que, jo crec que no uh, sobretot perquè accepten, en principi, el marc general eh, d'allò que s'entén com capitalisme i institucions derivades, per exemple també a eh, les institucions parlamentàries actuals i després el marc de relació. Ells que, que volen fer polítiques correctores del capitalisme, però no qüestionen l'essència mateixa del sistema capitalista. Sí, no hi ha molta diferència entre iniciativa i, i el PSC en aquest sentit. Ja suposo que una diferència de grau, però com comprendrà tampoc, sóc jo no. el que hagi d'afinar afinar les diferències entre entre agrupacions polítiques que no no són la meva. Però el que sí que està clar és que l'anticapitalisme, a més també és un, és un camp eh, polític antic, eh? des de que existeix el capitalisme existeixen anticapitalistes és a dir, hi ha una llarga tradició obrera a més que ve des de les famílies del marxisme les famílies del món llibertari, anarquista és a dir, no, no és un invent improvisat, és una llarguíssima tradició de lluita eh, i que, que, que queda molt definida Podem és eh, anticapitalista? Ells han dit que no eren ni de dretes ni d'esquerres. No, i dels de dalt i dels de baix. Uh, bé, això no... Això... De, de dalt i de baix no, no significa res si no s'especifica quines relacions de poder i quines relacions de distribució i d'explotació existeix entre els de dalt i de baix. Bueno, home, sí que significa alguna eh... cosa. Vostè té un 1% que acumula sí, a vegades sí, sí. el 50% de la riquesa i un 59% que s'ha de repartir la resta. Conec la retòrica contemporània de, I, de tot i això. I això no és veritat? Això, eh, si no s'elabora de manera sèria, seriosa, eh, no deixa de ser un eslògan, que està molt popular i que està molt bé, l'1 contra el 99, els de baix contra els de dalt... per el no... 15M no... i això, sí, som el 99%. Sí, sí, això, aquest del 91% és un lema, suposo que coneixeràs, és un lema que es va, Wall es va, inventar, es va inventar una revista que es diu Adbusters, que és una revista molt interessant, eh, precisament per l'Ocupi Wall Street i va encunyar aquest, aquest mm. eh, que era una revista fantàstica dels anys 90, els moviments antiglobalització i tot això. Bé, són okay. lemes que ajuden a fixar una sèrie de metàfores interessants. Però quan jo li parlo d'anticapitalisme, li parlo d'una tradició de lluita que ve des de la vaga de la canadenca... A la, o sigui, les... que hi ha dretes i esquerres. Això ah, avui abans vostè no eh, Evident, evident. evident. Mm. Llavors, clar, quan, si algú es planteja que, com va dir Pablo Iglesias, no, que analeix esquerra i dreta guanya la banca, jo, francament, em trobo molt despistat en aquest context, perquè jo crec que, no, que l'esquerra, precisament, el que fa és que la banca no guanyi, o és el mm. que hauria de fer. Si el 28 de setembre comença a redactar-se la Constitució catalana, i diu que Catalunya es converteix en una república amb respecte al lliure empresa, a l'economia de mercat o un estat social i de dret, la CUP què farà? Un mm, esmenar-ho. <laughs> I si no té prou vots, diguéssim. <laughs> Democràticament, doncs, en fi, a l'acceptació de la majoria, jo crec que la CUP ha acceptat les majories del Parlament. No? Jo no he vist mai a cap de les nostres tres diputades doncs, a negar que quan es guanya una, elecció, una, una llei o una moció o qualsevol cosa al Parlament doncs no s'accepti. S'accepta però es procura esmenar-ho, es procura que no que, que, que doncs aquesta llei ho esmena, o esmena, no. aquesta llei o, o en aquest cas els articles constitucionals no siguin aquests. Nosaltres sí. treballarem evidentment des de ja perquè la, la Constitució de la futura república catalana sigui no només social, com diu la Constitució espanyola, eh? un estat social, un social dret i democràtic de dret, sinó que aquest contingut sigui molt més efectiu i que sigui molt més contundent i real. No, li dic això perquè um durant l'aproximació la, a la campanya hem sentit afirmacions del tipus jo vull la independència però sense convergència. Mm. La, la Catalunya independent que vostès eh, la Catalunya independent que vostès volen eh, la poden governar la, les dretes les esquerres en funció del que voti la gent. Jo mira que curiós, jo el que he sentit més en aquests anys i mig és independència Perquè per manen els mateixos. Vull dir, cadascú escolta també el que, el que per on passa. No? Nosaltres hem passat pels barris populars, Uh, nosaltres ens hem patejat a uh, les àrees metropolitanes i la pregunta no era aquesta que, que vostè... o no era la reflexió uh, aquesta... La, la van que... sentir en boca d'una política d'esquerres. És possible, però a mi la que em feia la gent que no era independentista però que no estava en contra, que volia saber què era això de la independència, era per què fer independència, perquè manin els mateixos i quan dic els mateixos no dic estrictament convergència, suposo, sinó la mateixa, el mateix sistema. És a dir, jo crec que està molt clar que si nosaltres fundem una república és per transformar absolutament el país de cap a peus, perquè ja que ens hi posem, i això també ho diu el Delgado, ja que ens hi posem, posem-nos per tot. Llavors nosaltres creiem que s'ha de transformar des de la distribució territorial, des de la mirada sobre el territori, des de la ciutadania i les migracions, i evidentment la cultura democràtica, les relacions de producció i el sistema econòmic en la mesura que es pugui fer, perquè per fer una Constitució que ens porti a ser una mini-Espanya, i ara em diran, no, una Dinamarca o, bueno, sí, eh, o com alguns deien... Bueno, que vulguin un, un, els catalans, un, el no? que vulguin vol. els catalans, no? Dic que nosaltres pensem que per transformar la societat, només transformant una miqueta i una part de la societat, al final aquestes coses acaben derivant-se a ser el mateix del que teníem abans. Nosaltres creiem que l'oportunitat eh, històrica de fundar una república ens permet no només imaginar, sinó treballar perquè... Uh, la refundació de, de la societat catalana sí molt més profunda i a més en clau democràtica i en clau popular. Ara, si em pregunta si acceptarem la major, el que dic la majoria dels catalans, crec que està fora de tot, el tot, de dubte que la CUP, evidentment, accepta, es queixa, um, treballa, demana, exigeix, crida, molesta, incòrdia, totes aquestes coses que fem als Aragó. I amenaça, amb, la, ah, amenaça amb, amb, les, amb, les sandàlies encara rai, és a dir, perquè... Però perquè... vostè li hauria tirat la sandàlia a rato. No m'ho faci dir. No, li, li pregunto. No m'ho faci dir. David, David Fernández és molt bona persona, jo no, no, no ho sé. No, més enllà de tot això, la, clar, el paper de la CUP eh, com, a, com a formació anticapitalista, antipatriarcal, antisistema, si vol dir -ho. evidentment no és sé, ser conformista ni ni venir a aplaudir les les qüestions, ara evidentment que respectem l'opinió majoritària i fins i tot l'opinió més minoritària del món, sempre quan sigui democràtica, sigui respectuosa amb els drets eh ciutadans i de, i de la i i els drets humans en general, i ho dic perquè, perquè no, no tot és tan, tan clar, nosaltres respectem les majories i les immenses minories. El que no fem és callar-nos davant d'una majoria, sinó que insistim en les nostres idees. Eh. sovint es diu els partits que tenen dues ànimes. La de la CUP eh, diuen que és una més indepe, eh, més comarcal, i una més roja, metropolitana. Vostè, que ara els, els ha vist de, de, de prop, és així? Però, I quan els veia de lluny, tampoc era així no, no és així vistos de prop ni era així quan es veies de lluny no, no, la CUP eh, uh, la CUP és fantàstica i ja, <laughs> permeti, no. permeti no, estic fent, no estic fent un, un espot publicitat bueno, sí, però ara però que m'ho ja no ara que pregunta i a més com a no membre de la CUP li diré que és un d'aquells uh, d'aquells rars miracles que dona el país perquè ha aconseguit uh, conjugar mira, vostè parlava, l'àrea metropolitana amb, amb, la, amb el rere país la comarca, el territori, tot això mm -hmm, que, que per sí. nosaltres és Catalunya ho ha conjugat, ha conjugat eh, les polítiques, eh, de les, els interessos de, de l'àrea metropolitana, que molta gent ha intentat dividir, ha conjugat precisament l'independentisme amb la transformació social, ha encabit a gent que ve del marxisme, a gent que ve de la tradició llibertària, a gent que ve d'altres tradicions polítiques, ha aconseguit ampliar debats eh, i portar-los, i això tampoc es destaca gaire, portar-los a València, portar-los al País Valencià, portar-los fins a les Illes, eh, on hi ha CUP, és a dir, que nosaltres eh, creiem que precisament no hi ha dues ànimes, hi ha milers d'ànimes, el que passa són milers d'ànimes eh, uh, anava a dir en concordat, però bueno, en concordància, en concordància. eh, uh, per un projecte polític que a més és molt engrescador i que és, i que és eh, uh, fantàstic. Com ho faran per ser vot útil? Per l'esquerra transformadora, que no anticapitalista, però per l'esquerra transformadora ja, ja, ja a Catalunya sí que es pot com a element aglutinador i a més a més recent triomfador a Barcelona de les eleccions municipals. I pel cantó de la independència i el Junts pel Sí amb, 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 amb sí. tot, amb gairebé tot. Home, jo em preguntaria qui, qui, aviam, qui, li ha dit que nosaltres volem ser útils. És a dir, volem ser vol, vot útil. No? Nosaltres volem ser un vot útil per crear un espai polític que és el nostre. I per guanyar. Sí, per guanyar la independència, vol dir. No? I les eleccions. Eh, no, nosaltres el que volem, insisteixo, nosaltres el que volem ser, ser un vot útil perquè l'espai polític de la CUP, que ja hem descrit en les preguntes anteriors, anticapitalisme, transformació, independència, evidentment, República Catalana, tot això queda clar, doncs que aquest espai, aquest espai sigui ampli, el nostre, no per ser ni la frontissa, ni la crossa, ni per general majories alienes a la que nosaltres volem. Això crec que queda clar, és a dir, nosaltres si ens voten no estan votant una subdelegació d'una llista ni, ni, una, ni una còpia més petita o més, més abrandada d'una altra llista. Nosaltres, si algú ens vota, no és per utilitat a tercers, sinó que si algú ens vota és perquè ens vota nosaltres perquè creu que la veu que tenim i la veu que podem portar al Parlament que no és l'única veu que tenim, tenim veu als, als municipis, tenim veu al carrer, als moviments socials, doncs una de les nostres veus és el Parlament, qui ens vota creu que aquesta veu s'ha d'escoltar de manera clara, diguéssim. No? Ara, eh, si la pregunta més resumida és votarem sí a la llista, a, o sigui, ens sumarem els vots de Junts per Sí quan, si a l'espai i al el, i el, el panorama, l'escenari, és de ruptura amb l'estat espanyol i de ruptura amb les polítiques d'austeritat, de ruptura ferma, seriosa, immediata, a la mesura de política, nosaltres, evidentment, estem en aquest, en aquest context, estem en aquest escenari. Aquest és Ara... un punt molt delicat de l'entrevista no. i no, m'agradaria que, que sigui sí, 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 màxim, sí, sí, sí màxim, possible. Això vol dir que hi ha la possibilitat que vostès investeixin a Artur Mas si, la, en, en el supòsit que puguin formar govern, eh, fan una declaració unilateral d'independència. Vostè ja m'ha dit que sortiria la de sí, sí, Mas. Sí, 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 absolutament, sí. I i ha complert amb la seva paraula. Absolutament, ha sí, sí, sí. Ha sortit. Ha sortit. Ha sortit. Doncs venim dient i és cert que nosaltres eh no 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 investirem al, al al president Mas, a l'actual president Mas. I més, el que no farem és dir-ho de manera prèvia ni automàtica abans de les eleccions, ni abans de saber ni quines forces contem És que a vegades eh, parlem de coses que semblen eh, interessants de manera periodística, però potser... Senyor Banyos, vostè està en aquest cantó, no, no, trauma, no, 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 i ca... sap que una de les coses que se'ls sí. demana sempre als polítics és quina política d'aliança faran després, entre altres coses perquè el ciutadà vol tenir una idea raonable del que passarà amb el seu vot. La política d'aliança li acabo d'escriure, potser de trasgruixut, però l'intentaré li, li ser de manera més sintètica. No? La nostra política d'aliança és nosaltres estarem, no aliats, estarem en un escenari que sigui de ruptura, insisteixo, de ruptura amb l'estat espanyol, evident, de desconnexió certa, i ara sí que sí, amb l'estat espanyol, de ruptura també amb les polítiques de, de, de la troika d'austeritat, i això es concreta clarament, zero desnonaments, zero privatitzacions, pla de xoc i d'emergència eh, per la gent que no pot tindre ni tres àpats al dia en el nostre país, pla de reinclusió social, eh, eh, una política eh, que deixi de criminalitzar els migrants que estan arribant, eh, un tracte absolutament generós amb, amb la crisi humanitària i absolutament escandalosa dels refugiats sirians que estan caient eh, a, a, al Mediterrani eh, com a, com a tomba oberta davant dels nostres ulls. És a dir, tot un pla de contingència, ho dic m'allargo, però perquè sempre estem parlant només d'independència, eh, i si volem que la independència ho, que ho transformi tot, primer hem de transformar la realitat contingent en què vivim. Doncs si aquest és l'escenari, ruptura amb Madrid, ruptura amb les polítiques que ens porten a la misèria eh, de manera immediata, i certa, i a més un pla raonable de contingència perquè el país pugui seguir funcionant, nosaltres estarem en aquest escenari. Que dir que estarem no vol dir que ens aliarem, estarem, és a dir, que negociarem, sabrem una taula per veure com es fa. Aquest és el que volem nosaltres. Sempre i quan, eh, insisteixo, no, no insisteixo, no ho dic per primera vegada, perdó, després eh, s'enceti immediatament un procés constituent eh, de forma popular que ens porti a una república catalana. Això vol dir, resumint, ruptura amb Espanya, aturada immediata de les polítiques que ens porten a la misèria, pla de xoc ciutadà i totes les mesures que li he descrit abans, i una tercera, i una tercera pota d'aquest plantejament mínim, és encetar un procés constituent que sigui popular, que sigui fet per la gent, tornar a la sobirania de la gent, és a dir, no tancar-nos en cap habitació com va passar el 78 d'Espanya, el 77 d'Espanya, ni, ni cap eh, Constitució de la República feta per savis, comitès, ni experts, ni, ni secretaries de partits polítics. No? I, i, i si això és l'escenari que Junts per Si ens planteja o, o, o planteja, doncs ens hi trobarà, però insisteixo, com sempre amb crítica, posant-li posant l'atenció eh, perquè tot això es compleixi. Nosaltres, eh, i crec que ho he dit en alguna entrevista, eh, malfiar i criticar no vol dir trair. Nosaltres som crítics, nosaltres eh, posem eh, el dit a l'anafra moltes vegades. Ara, eh, sabem a l'estat que estem, sabem que això és històric, sabem que estem a tocar de poder, de poder ser lliures. I això sabem que és infinitament més seriós que, que aquestes preguntes diguessin, més o menys, de contingència política. Um, ser crítics no vol dir ser traïdors. Això també val per una abstenció? Eh, en la investidura? Quan veiem el panorama... O es, les... but, o es veuen votant que no igual que PSC, o PP o Ciutadans? No, nosaltres, és, és que a la CUP es fa política sobre els fets reals. És a dir, quan hi ha un fet, nosaltres l'analitzem i tenim una valoració política quan tinguem una suma de majories, no? quan veiem els, els formatxets aquests i tinguem una, un mandat democràtic del nostre poble i una suma de majories que esperem àmplia, ho valorarem. I sobretot després, quan tinguem posicionament de la llista de Junts per Sí i esperem eh, de gent de Catalunya sí que es pot que es sumi al procés constituent, que això crec que, que no està tancat en absolut, llavors nosaltres ens seurem una taula i, i, i prendrem les decisions que sí, però clar, fer política sobre fets no, no reals o no, o no contingents és... Uh, és Però probables continuant. o versemblants, és igual. En, aquesta, en, aquest, en aquest moment de la, nostra, de la nostra història tot és absolutament probable com allò, tot, i tot és absolutament possible i nosaltres ens estimem més a parlar sobre fets reals. Com, no? com, com es trenca amb l'estat espanyol eh, si depens dels diners del FLA? Mm, primer... Eh, Què va, als mercats exteriors a finançar-se? Eh, primer, eh, jo, jo no crec... Jo no sé per què Catalunya no pot anar a un mercat eh, exterior a finançar-se. De fet, sí que ho sé, perquè el govern espanyol ha prohibit que les comunitats autònomes vagin als mercats exteriors a finançar-se, cosa que sí que podien fer abans de la crisi. És a dir... Aquí hi ha un acte també de, de, no, no de retallada, sinó un acte també d'operació absoluta, perquè bueno, si les comunitats autònomes depenen del FLA, és perquè si els hi ha prohibit finançar-se en l'exterior. I això és un acte que qualsevol... I això ja no és des d'un anticapitalisme, com comprendrà, és un tema que, que li hauria de contestar millor fins i tot qualsevol liberal, no? Però és absolutament eh, contrari a, a, la llibertat dels pobles que ni tan sols puguis, puguis finançar-te. No, no, però és, és un dels motius el... també. Doncs, eh, doncs miri, no, no sé exactament quin seria l'ordre, però eh, una de les, de les contingències que podré que poder, ens podríem trobar és que sí, que Catalunya, com a acte de desobediència, igual que Rosa Parks es va moure dos bancades de l'autobús, nosaltres sortim als mercats internacionals, eh, i s'havia parlat, Credispons, o d'alguna manera, a finançar-nos com, perdó, qualsevol país eh, es finança en aquest mercat, en aquest món globalitzat. No? Uh -huh. um... Però, de tota manera, eh, uh, no deixa de ser una altra especulació sobre com, en, quin estat ens trobarem després del 27 de setembre. Eh? Vull dir que... Quin, quin s'imagina? No, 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 dic d'això del fly, tot això, no? Dic que, que no deixa de ser una altra de les coses possibles a fer. No? no? Uh -huh. Vostè ha estat molt crític en Podem, sobretot amb... En... Ha arribat a dir que el míting de, de la Vall d'Hebron va ser anticup. Mm, sí, jo, jo em vaig entristir, aquell, aquell meeting, a mi personalment, eh? i no parlo com a, com a representant d'una candidatura de la CUP, parlo com, com quan vaig escriure aquesta opinió que era un periodista i un ciutadà i un ciutadà de peu. Vull dir que quedi clar perquè això ho vaig escriure abans de ser... Però no, no m'hi contra... no, no, no contradic, no? Sí, em va entristir perquè jo jo vaig fer un llibre que es deia La rebel·lió catalana i vaig escriure un altre que es deia La rebel·lió catalana, que era una adaptació d'aquest llibre per, demanat per uns companys de Madrid, precisament perquè creia que les esquerres espanyoles tenien molt a dir en el procés d'independència català i que era molt bo. Jo acabava dient que l'independentisme català és el millor que li havia passat a Espanya i estava pensant en les esquerres espanyoles, perquè crec que és un procés de transformació popular, de transformació política que podien aprofitar els pobles d'Espanya per transformar Espanya en si mateix i això era una esperança que tenia. De fet, jo quan vaig anar a presentar el llibre a Madrid acabava de néixer Podemos i jo anava amb el llibre sota el braç i vam tindre un dinar monedero i tot això i jo, a mi em feia molta il·lusió eh, parlar amb aquesta gent perquè veia que, que estaven parlant de plurinacionalitat, que veia que estaven parlant d'una possibilitat de trencar allò que deien el cant del 78, tot això em sonava música fantàstica i em sonava amb música a acord amb el que estàvem fent nosaltres a Catalunya. És a dir, estem trencant un estat que impedeix la llibertat dels pobles d'Espanya. I clar, quan va passar doncs, eh, fi, eh, aquest desafortunat míting des del meu punt de vista, no? en el qual doncs, no, no, en lloc d'extendre de, de, de la mà cap a les esquerres independentistes que, que podíem treballar conjuntament amb les esquerres espanyoles i que treballem en molts aspectes, eh? La, això continua així, però que Podemos en aquest cas es podia significar precisament com un actor que fos un desllorigador d'aquestes incomprensions que hi ha entre les esquerres i entre els pobles d'Espanya, doncs que entrés amb en aquesta dinàmica de, de mima i serfenai, no? nosaltres sols i nosaltres primers i nosaltres guanyarem i si no som nosaltres ens dóna igual als altres, no? que semblava que era el, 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 el paper que va fer el Pablo Iglesias al Vall d'Hebron, em va entristir, també quan va fer algunes, uh, algunes mm, esments allò de vengo de Vallecas i en Cornella me siento como en casa, que semblaven des d'un punt de vista de l'àrea metropolitana com que no es podia ser independentista, no es podia ser catalanista, no es podia ser uh, independ independentista d'esquerres si vivies a Cornelló, a l'àrea metropolitana, cosa que és absolutament, com ja l'he dit, uh, falsa. Bueno, uh, va utilitzar l'abraçada d'Entre Mas i Fernández? Sí, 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 com una arma política que no... Abans quan m'ha dit que Fernández és molt bona persona pensava també en l'abraçada? No. No. No, pensava quan... Cal pensava de... perquè vostè va preguntar... Tapa si per la sabatilla jo, si de rebar. No, gata. però, però el que és cert és que és molt bona persona, sí. I va ser un error abraçar-se amb Mas? Mm, jo... Un error polític, em refereixo, eh? Uh, no, jo crec que, jo crec que és un, una... Un, bé, al final ha estat una de les icones del, del procés. I jo crec que és un acte, i ho va dir el, ho va dir el David Fernández, que és qui ha de valorar-ho, sobretot personalment. Va ser un acte estrictament personal, emotiu, i que quan vostè em preguntava fa ja una estona si la CUP accepta, diguéssim, les majories, o acceptaríem una cosa o acceptaríem una altra cosa, eh, aquell dia va quedar clar que nosaltres acceptem les emocions, acceptem eh, els sentiments, acceptem que hi ha moments singulars a, a la història del país que s'han de viure de manera espontània i s'han de viure de manera sincera. I això és la valoració eh, política que jo personalment faig d'aquella abraçada que, que els sentiments de les persones estan dintre de la vida política i que la CUP els expressa eh, com, com part de la seva pràctica. Per això li duria d'aldre que parlessin de l'odio a Mas, no? A mi em fa molt. A mi sí, sí, sí. sí. Sobretot em fa mal que gent d'esquerra utilitzi eh, un argument tan pobre quan hi ha tants arguments polítics i socials i econòmics per desbancar el govern de Convergència i el govern de Mas, que nosaltres també eh, l'hem volgut fer fora sempre, no?, aquest govern, perquè és evident, no, no és, no és eh, el govern que nosaltres creiem que està ajudant a la gent, però utilitza un argument tan, tan pobre com l'odi personalitzat al Mas, simplement com un argument, em sembla que des de les posicions d'esquerra eh, és d'una mandra intel·lectual que és el que em va gritar, no? Yeah. Bueno, que no siguin que cap també es digui que quan des del catalanisme o l'independentisme es parla d'Aznar no és també mandra intel·lectual. També, exactament igual. No? Quan es fan clichés en qualsevol camp polític, en qualsevol activitat de la vida, des del periodisme també, quan es funciona amb clichés i amb sentiments bàsics, crec que ens fem un, un flac favor a la causa que defensem. I, i ho dic amb, amb, amb experiència vital, perquè jo he defensat una causa que ha estat molt poc popular fins ara, no? que era els antisistema, l'anticapitalisme, perquè recordem que abans de la crisi no hi havia crisi. I defensar i criticar el capitalisme global als magnífics anys 90 o als 2000 o abans, molt abans, no era molt popular. I si ho feies des del clitxer eh, no te'n sorties, ho has de fer des del rigor intel·lectual, des de l'empatia i sobretot des de la, com dèiem abans amb el David, des d'una cordialitat dels esperits i de les idees. No? Mm. Eh, quan la primera proposta de Mas de fer una llista i que la fessin l'AMI i Òmnium, eh, vostè va dir que això era un merder, sobretot per... per... Sí. Per, per, per l'ANC i per, per Òmnium. Bueno, eren Però... paraules del Quim Arrufat que vaig fer meu. Uh, eh, la llista final, Junts per si, sí, ha acabat sent un merder? Nosaltres, després de Molins de Rei, es va plantejar una, una llista, una proposta, que jo, jo, des de fora també encara, no? de, de la CUP, en aquest sentit vaig, vaig trobar molt engrescadora, que era la llista sense polítics. No? Uh, idea amb la qual va estar d'acord l'Esquerra Republicana, la l'ANC, Òmnium i la CUP. És a dir, no era una idea peregrina ni, ni esbojarrada, sinó que va ser una idea amb un consens força ampli. Aquesta, aquella llista jo crec que tenia unes potencialitats fantàstiques per demostrar precisament que el procés d'independència català era popular, era transversal i que a més superava un dels grans llasts que tenen eh, les societats eh, en les que vivim i que nosaltres hem comentat al principi de manera una mica, una mica perifèrica, no? que és el límit de la democràcia. No? Si tu omples un parlament de gent eh, que no té disciplina de partit i que té una voluntat de transformació, és un artefacte polític fantàstic i que la comunitat internacional i el mateix reino d'Espanya els hagués d'estar dotat en un sentit positiu. No? no va poder ser Uh, no em faci dir per què no va poder ser, perquè jo no hi era a les reunions, però pel que sé, no va poder ser doncs, bueno, perquè Convergència va creure que era molt millor una llista amb partits, és a dir, amb gent amb disciplina de partit, que una llista amb gent lliure de la societat civil i transversal. Uh, a mi, nosaltres érem partits de les tres llistes, uh, en qualsevol cas després d'aquesta aquest, llista sense polític, ens trobem en aquesta situació i en qualsevol procés rebel o insurgent, parlar de l'estadi anterior és bastant estèril. Ens trobem en aquesta situació i nosaltres el que volem és, és aprofitar-la. No? A Quina expectativa de resultat es posen? Uh, doncs fantàstica. No? Abans de, la de, la millor, Abans la de les eleccions municipals possible, no? sortien enquestes d'entre 9, 10, 11. Uh, aquesta setmana en va sortir una uh, a la Razón, que ah. ens hi donava 4. bueno, però és que uh, dir enquestes i dir la Razón són termes incompatibles. Això no no té sentit. Bé, nosaltres és, eh, no, no, fem, de, no fem de la política aritmètica. Nosaltres no, no, no considerem èxit o fracàs eh, un número de diputats determinat. Nosaltres el que creiem, i a més ho he dit al principi, nosaltres anem a portar eh, una cultura política, una praxi política i una sèrie d'idees i, de, i de propostes que volem que la gent conegui. Creiem que el Parlament és un de dels llocs on explicar-ho però escolti, si tenim menys diputats, nosaltres continuem treballant als ajuntaments i continuem treballant al carrer i als moviments socials. És a dir, no basem tota la nostra política i acció política en el número de diputats. Nosaltres tenim, eh, creiem que la política està per arreu, que la política funciona de la mateixa manera que la vida, és a dir, al carrer, a la plaça, a les agrupacions a veïnals, als moviments socials, als ajuntaments, i tindrà un número o no de diputats ens farà més fàcil o més, menys fàcil la feina de la gent que entrem, no? Perquè, com vostè sap, els tres diputats pobres, les tres diputades que han tingut aquesta legislatura, han hagut de multiplicar-se en moltes comissions perquè el que volien era precisament això, eh, no ser frontissa, no ser útils, sinó útils al sistema parlamentari, sinó ser útils a la gent que els hi havia votat i per això havien de treballar molt. Eh, nosaltres amb el número que tinguem farem tota la feina possible, això és el que, el que ens interessa fer, feina allà dintre. li he donat algun consell en David Fernández? El David Fernández sí, avui mateix aquest matí, no sé si revelo cap secret però... Endavant, endavant. Sí eh, és bastant personal m'ha dit que que mengi molta fruita, fruits secs i aigua, sobretot molta aigua és un consell que jo crec que és dels més útils que m'han donat en aquesta meva curta vida política Um, acabem com començàvem amb aquella cita de l'optimisme uh, aquesta paraula aquesta confessió d'Antonio Baños en el sentit que a vegades l'optimisme li ha portat problemes, l'escrivia just quan semblava que el nou N anava a descarrilar quan semblava, ja era clar que no seria uh, una consulta acordada amb l'Estat i quan es veia que acabaria sent un procés participatiu i en aquell moment alguns partits van dir això és molt poca cosa, això no val la pena, etc. Vostè va dir, eh, va escriure, el lliri, com a, el lliri com a arma de destrucció massiva continua sent irrebatible. Pop mediterrani contra barroc ministerial. El plaer del ratolí davant la gata maula borbònica. Tot això i la possibilitat sempre fàcil de posar en ridícul en Rajoy i el seu plasma són encara la motivació patriòtica del poble organitzat. Així que demano als nostres prohoms que deixin de respirar aires barcellescos i tornin al cruifisme constituent de la República Catalana, sortiu i gaudiu. 9N és només desobediència. Us sembla poca broma? I han acabat, com deia el poeta, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que les llistes estan per fer i les plebiscitàries són possibles doncs les, les plebiscitàries no són possibles, sinó que són una realitat d'aquí doncs, què, 30 i escaig dies. Sí, d'aquí no? un mes. Sí, I al final eh, la desobediència es va fer. El problema és que no es va aprofitar. Però, en fi, aquesta ja no és una qüestió de la CUP ni personal meva. Què és el que va... No, diguéssim que es va, el poble català va desobeir, però no es va aprofitar aquesta desobediència per fer la desobediència institucional que calia en aquell moment. Quina era? Eh, doncs començar a encetar el procés de desconnexió i el procés, el procés de ruptura després del mandat del 9-N. Però, en fi, en qualsevol procés eh, revolucionari, la fase anterior és estèril i el que demanen les revolucions és molta paciència. I és això amb el que estem. De totes maneres, les plebiscitàries, plebiscitàries i constituents són les eleccions que tenim ara el 27 de setembre i les que, les que no ens podem deixar perdre de cap manera. Quin és el seu revolucionari favorit? el meu revolucionari favorit, home, hi ha molts, molts revolucionaris favorits, però ja que l'hem citat aquí, una de les revolucionàries favorites meves, evidentment, és Rosa Parks. Més que res perquè ja hem explicat l'acte revolucionari i perquè demostra que la revolució pot ser un acte de carrer, en aquest cas d'autobús, senzill, quotidià i no necessàriament ni violent ni, ni, ni poc estètic. Va ser un acte vell que va canviar el món. Senyor Antonio Baños, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres.